hem d'estar preparats per actuar i per recuperar la normalitat, en certa manera, el més ràpid possible davant d'eventualitats d'aquestes. Per què? Perquè la crisi climàtica o l'emergència climàtica que es diu ara és on ens portarà, no ens portarà enlloc més que aquí. Fa 2 anys que el Glòria va impactar de ple en molts municipis de la comarca. Durant dies, el temporal va destrossar camins, lleres dels rius i va trencar totes les estadístiques. Una situació meteorològica imprevisible que la comarca va haver d'afrontar. A dia d'avui, des del Consorci de Medi Ambient Sigma, reconeixen que no estaran mai del tot preparats per una cosa així. Benvinguts a les notícies. Són les 2 de la tarda. La situació d'emergència climàtica i els canvis que està experimentant el planeta provoquen situacions imprevisibles. Però això sí, la Garrotxa està més preparada avui que no pas el 2020 per un temporal com el Glòria. Avui analitzarem les conseqüències del fenomen a la comarca. Abans, repassem d'altres temes destacats del dia. Del 31 de gener al 5 de febrer, Olot celebrarà la Setmana de la Donació. El Banc de Sang i Teixits i els seus voluntaris han fet un esforç per obrir diversos centres de donació en diferents dies i hores per posar-ho fàcil als garrotxins i les garrotxines. El cos i el moviment seguiran sent els protagonistes del sismògraf, que fa un gir en la seva 14a edició per convertir-se en un festival no només de moviment, sinó també de paisatge. Ja s'han confirmat els primers espectacles. Després de la gran victòria aconseguida contra el Sant Just, l'hoquei Olot vol seguir sumant a la Lliga. Els de Jordi Garcia visiten el Lleida al Picat, tercers a la classificació, amb 5 victòries, 3 empats i 2 derrotes. Més coordinació entre alcaldes, un grup d'emergències ben organitzat i un protocol d'actuació. Són qüestions que la Garrotxa té avui i no tenia quan el Glòria va sacsejar la comarca ara fa 2 anys. El temporal va servir al territori i prengués consciència fins a quin punt estava preparat per afrontar una situació tan caòtica i imprevisible com la de llavors. El que va passar va ser que hi va haver un temporal, el Glòria, amb una intensitat important, no tant amb intensitat momentània, sinó amb continuïtat. Va durar 4 o 5 dies, amb unes pluges significatives, molt significatives, que van suposar doncs, problemes seriosos. 2,5 milions d'euros que n'han acabat sent més de 3. És el valor estimat dels danys provocats pel temporal Glòria del 2020. L'Agència Catalana de l'Aigua va ser qui va actuar més ràpidament, aportant més de 800.000 euros destinats a recuperar lleres dels rius i fer tasques de neteja. Obrir camí i recuperar una mínima normalitat era el primer de tots els passos, però quedaria molta feina per fer i alhora moltes reflexions de la manera que s'havia actuat, un cop mai millor dit, hagués passat la tempesta. Ara fa 2 anys els rius no van ser l'única cosa que es va desbordar. Era la primera prova de foc de la legislatura per a molts equips de govern dels consistoris garrotxins. El Glòria va sacsejar-ho tot i 2 anys després ens preguntem si ha servit, com a mínim, per canviar alguna cosa en la manera d'actuar davant d'una emergència climàtica com aquesta. El que hem fet és canviar. Canviar la manera de treballar perquè puguem estar més ben preparats al futur. I què hem fet? Pues la creació i coordinació d'una àrea d'emergències seriosa. Ara tenim un grup de treball que està funcionant, jo diria que molt bé, tècnic, amb la gent de bombers, amb la gent dels Mossos d'Esquadra, amb el SEM, Policia Municipal d'Olot, amb la gent d'emergències d'Olot i del Consell Comarcal, i el que hi ha és un grup d'emergències, que en diem, que davant d'una situació de risc, no d'emergència pròpia, sinó de risc d'emergència, el que fa és reunir-se, mirar com tenim les condicions, com tenim les diferents unitats operatives, com podem vehicular recursos d'un lloc cap a l'altre. Per tant, estem en una situació de molt millor actuació de la que estàvem abans. En tot cas, ni la Garrotxa ni el país estaran mai del tot preparats per assumir les conseqüències d'uns successos naturals cada dia més imprevisibles en el context d'emergència climàtica que vivim. Prevenir mai serà suficient en un cas excepcional com el del Glòria. Això sí, de l'experiència se n'aprèn i la Garrotxa avui està més preparada per assumir un temporal com aquest que no pas ara fa 2 anys. I ens hem d'acostumar, és adaptar-nos, ens hem d'adaptar. No serveix de res flagelar-nos, ni serveix de res dir, oh, ens ha tocat. Sí, ens ha tocat,
però nosaltres hem d'estar preparats al màxim, ser el màxim capaços d'adaptar-nos i el màxim capaços i ràpids en retornar a la normalitat. Parlem ara de la campanya de vacunació contra el coronavirus, que continua avançant amb les terceres dosis. Ara, les persones d'entre 18 i 29 anys ja podran rebre la dosi de record de la vacuna contra la Covid quan hagin passat almenys 8 mesos des que van rebre la segona dosi. Es tracta d'una diferència de gairebé 3 mesos amb la resta de franges, a les quals els demana el reforç passats 5 mesos. La gran majoria de persones d'aquesta edat no es podran vacunar fins al mes de març, perquè la campanya de vacunació per als majors de 16 anys va començar a l'estiu. Segons Salut, hi ha 16.000 persones dins aquesta franja d'edat, principalment treballadors de serveis essencials, que sí que ja ho podran fer. Des de Salut també recorden que, en cas d'haver estat contagiats de Covid, cal que hagin passat 4 setmanes des de la infecció per poder-se vacunar. Pel que fa a l'última franja, que s'havia obert per rebre-la divendres passat, de persones d'entre 30 i 39 anys, a hores d'ara s'han vacunat amb la tercera dosi al 7,2%. Un 37,4% de garrotxins ja tenen les tres dosis de la vacuna. Del 31 de gener fins al 5 de febrer, Olot celebrarà la Setmana de la Donació. El Banc de Sang i Teixits i els seus voluntaris han fet un esforç per obrir diversos centres de donació en diferents dies i hores per posar-ho fàcil als garrotxins. S'ha de recuperar el nombre de donants i de nous donants de passades campanyes després del sotrac de la sisena onada del Covid en una ciutat tradicionalment solidària. En el marc de la Setmana de la Donació, Olot acollirà 6 jornades de donació de sang en 6 espais diferents. El dilluns 31 de gener s'obrirà el casal del barri del Pla de Dalt de les 5 de la tarda a les 9 del vespre. Dimarts 1 de febrer serà durant les mateixes hores, però al casal del barri de Sant Roc. El dia 2, l'escola del Montrot acollirà donacions també al matí, amb l'ajuda dels alumnes de quart de primària. El 3 es podrà donar als casals dels barris de Bonavista i Les Fonts. El divendres 4 s'obrirà l'escola Malagrí de la tarda i el dissabte 5 de febrer, matí i tarda, amb la col·laboració dels alumnes de quart d'ESO de l'Institut La Garrotxa. Al web donarsang.gencat.cat es poden consultar els horaris i reservar la cita, la qual cosa és aconsellable per a la logística de la campanya. Si no està agendada, doncs intentem fer un forat en aquella persona i si algú agendat ha fallat, doncs el mirem de passar un per l'altre, però vull dir, és molt recomanable que les persones es puguin agendar. El Banc de Sang i Teixits espera que més de 300 persones donin sang durant la primera setmana de febrer a Olot, que és una ciutat tradicionalment molt participativa, després que la sisena onada de la Covid hagi provocat cancel·lacions a tot Catalunya de persones que ja estaven apuntades però havien donat positiu. Impacta de forma molt directa amb la possibilitat de molta gent de donar sang per estar patint el Covid o just haver-lo patit. Llavors, la donació ens ha baixat molt aquests últims 15 dies, 3 setmanes. Aquesta setmana també es vol reforçar la participació de nous donants. A Girona també han superat les dades del 2020, però es troben lluny del 2019. El tancament de les universitats i escoles, el teletreball i les cancel·lacions de jornades festives han dificultat la captació de nous col·laboradors. Ara la facilitat de condicions dona una nova oportunitat davant d'un acte solidari, ràpid i sense cap conseqüència. Intentem facilitar a la gent això, el fet d'apropar la donació al màxim possible doncs, on viu la gent i que la gent pugui triar horari. Nosaltres ens hem d'adaptar i hem d'intentar fer-ho fàcil pel donant i d'aquí que aquest any doncs, s'ha canviat una miqueta la filosofia amb la ciutat d'Olot, que com he comentat, un dels països més importants de les demarcacions gironines. L'any passat, 1.255 persones van donar sang a Olot, una xifra superior al 2020, però encara lluny de les aconseguides abans de la pandèmia. Tot i així, va ser la meitat de tot el recollit al conjunt de la Garrotxa. Amb el lema "El festival que detecta el moviment del cos i del planeta", el Sismògraf 2022 es prepara per la seva 14a edició, que se celebrarà del 7 al 10 d'abril del 2022. Aquesta marcarà el camí de la transformació del sismògraf cap a un nou model de festival centrat en el moviment, però també en el paisatge. Hi ha la recherche d'un rapport assez organique et sensoriel, proche du public. El cos i el moviment seguiran sent els protagonistes del Sismògraf, que fa un gir en la seva 14a edició per convertir-se en un festival no només de moviment, sinó també de paisatge.
des de la visió artística com en la gestió i organització, el sismògraf es proposa treballar amb tres reptes a l'horitzó: el social, l'ambiental i el relacional. Aquest dijous s'han donat a conèixer els primers espectacles confirmats que es duran a terme entre el 7 i el 10 d'abril. Es tracta d'un solo de la brasilera Vania Banó, el cràter del volcà Montsacopa, la reflexió sobre la identitat, conflictes i fronteres de l'artista català-sirià Amer Kabani, una performance anomenada Acting for Climate, d'uns artistes que vindran des de Noruega en bicicleta, el Parc Nou en moviment, amb peces de 5 companyies. Una setmana abans, el 2 d'abril, tindrà lloc una introducció del festival, amb un tastet de 3 espectacles. Durant la resta del mes, també es podran veure més rèpliques del sismògraf en el marc de la Diada de Sant Jordi, el Dia de la Dansa, així com projectes educatius. El nou sismògraf es proposa ara ser un festival situat a l'entorn i al paisatge que el defineix i que l'envolta, i en complicitat amb la resta de paisatges del món, posant èmfasi en el binomi cultura-natura. I ara anem cap a les preses, perquè avui se celebra Sant Sebastià. Al municipi Garrotxí aquesta festivitat se celebra amb molta devoció, amb una gran festa popular que tradicionalment incluïa sardanes i fins i tot un dinar. Un any més, la pandèmia ha tornat a deslluir la festa i enguany només s'ha pogut fer una missa en honor al sant. Aquest dijous 20 de gener és Sant Sebastià, guaridor de les epidèmies. Aquesta festa, molt popular al municipi de les Preses, s'havia deixat de fer fins que l'any 2000 l'Associació de Jubilats i Pensionistes del poble la va recuperar. Enguany la pandèmia ha tornat a deslluir aquest acte tan tradicional. L'associació ha hagut d'anul·lar algunes de les activitats que tenien previstes i programades per celebrar la festivitat, com el ball de sardanes o el dinar popular. Malgrat això, presencs i presenques s'han reunit aquí, ben puntuals a les 11 del matí, per fer una petita missa a l'interior de l'ermita. Que no podíem deixar de fer-ho, és una festa molt popular, molt tradicional, i hi ha gent que hi té molt de relament en fer-la, i per tant, doncs, des de l'Ajuntament el que volem és que aquest tipus de festa tan popular doncs, no es perdi. La gent que actuen, diríem, com deien abans, de pavordes d'aquesta festa, doncs puguin seguir fent-ho i puguin gaudir amb aquesta devoció al sant doncs, que sempre hi ha hagut aquí, a les Preses. Tot va canviant la cosa, vull dir que abans era una festa que era tot, de tot un carrer i hi havia molta gent. Ara aquesta gent s'ha anat mort i quedem, doncs, potser ser 35 o 40. Però abans això era bueno, era molt maco. I encara ho és, però ara és anar res. Sortíem, hi havia torronaires, jugàvem amb les cartes, era molt diferent, ara ha canviat. Des de l'Ajuntament el que intentem és tenir contactes amb tota la gent que hi està interessada, mantinguent-li aquesta flama per tal que no es perdi. I tant un punt puguem, tornarem a recuperar doncs, l'esplendor d'abans, doncs, que la plaça estava plena de gent. Aquest any fins i tot estava previst amb una ballada de sardanes i tampoc s'ha pogut fer per precaució. Durant tot el dia romandrà oberta a qui vulgui visitar-la i deixar-hi un ciri en honor a Sant Sebastià. Moment ara per fer una petita pausa. A la tornada als esports analitzarem la primera volta de la primera catalana del waterpolo del Club Natació Olot. Els de Jan Ivern es troben a la part alta de la classificació i el tècnic es mostra més que satisfet. I a la contraportada els explicarem que Xan Campos Trio encetarà la nova programació del cicle Jazz Olot. Ho farà presentant el tercer àlbum de la banda anomenat Realismo. Tornem de seguida. Fins ara. Després de la gran victòria aconseguida contra el Sant Just el cap de setmana passat, l'hoquei Olot vol seguir sumant punts a la Lliga. Els de Jordi Garcia i Adrià Piera visiten aquest cap de setmana el Lleida Alpicat, tercers a la classificació, amb 5 victòries, 3 empats i 2 derrotes. Els olotins afrontaran el duel amb les baixes segures de Joan Sedano, que ha recaigut de la lesió,
i de Lluc Jiménez per acumulació de targetes. El duel es jugarà dissabte a partir de les 8 del vespre i serà el darrer partit de la primera volta. Segons el tècnic de l'hoquei Olot, el Lleida és un dels rivals més forts de la Lliga. L'Alpicat és un equip que té jugadors molt experimentats en aquesta categoria, perquè porten molts anys aquesta categoria, que és un equip molt elèctric, molt directe, amb una pista molt gran de parquet, que juguen sense ajudes, que per mi és el millor equip que hi ha de la categoria, traient contraatacs, i serà un partit de moltes anades i vingudes. Intentarem trencar aquestes anades i vingudes perquè quan l'equip contrari amb anades i vingudes contra aquest equip és complicat guanyar-los, perquè a part és un equip que tenen molt gol. I un dels equips de la comarca que està fent una gran temporada és el Primera Catalana de Waterpolo del Club Natació Olot. Els de Jan Ivern van pujar de categoria la temporada passada, però gairebé finalitzada la primera volta es troben ja a la part alta de la classificació. El tècnic del Club Olotí es mostra més que satisfet de com estan competint els seus jugadors i creu que encara tenen marge de millora tant a la part defensiva com pel que fa al to físic. La primera volta de la Lliga del Primera Catalana de Waterpolo del Club Natació Olot està sent més que bona. Els de Jan Ivern van pujar de categoria el curs passat i no s'esperaven trobar-se a la part mitja alta de la classificació tan aviat. Sabíem que el nivell era un nivell alt i la veritat és que estem sorpresos del rendiment que estem donant nosaltres. L'equip està molt bé. Una de les claus del bon paper de l'equip a la Lliga està sent el bon nivell ofensiu, però especialment el saber competir. Sobretot la competitivitat que estem mostrant. Crec que no hi ha hagut cap partit on l'equip s'hagi vist molt inferior a cap rival. És més el contrari, crec que sempre hem estat en línies generals molt bé. Com a aspectes a millorar, la part defensiva i segurament tenir un major to físic, donat que s'enfronten a molts filials, amb jugadors que moltes vegades doblen entrenaments amb el primer equip i el B. I és que la meitat dels equips amb qui competeixen són filials. Els olotins estan cada cop més a prop de la permanència, el primer objectiu. Ara, però, es marquen competir i quedar el més amunt possible. Però sí que és cert, veient que com ha anat evolucionant la temporada, a nosaltres ens agradaria intentar, si més no, lluitar per estar dalt i arribar a les últimes 3-4 jornades amb opcions de lluitar per estar dalt. A la Primera Catalana només té opcions de pujar el primer classificat, que a dia d'avui és un Mataró B, que sembla superior a la resta. Aquest dissabte, si el Covid ho permet, els olotins rebran el Sabadell B. Avui és dijous i com cada setmana ja tenim a disposició els punts de venda habituals un nou número de la comarca d'Olot. En l'edició d'aquesta setmana hi podem trobar el projecte del Tren d'Olot, que ambiciona en tornar des d'una plataforma que hi està treballant per fer-ho realitat. En pàgines interiors es fa una pinzellada històrica i s'explica en quin punt es troba aquest projecte. A banda d'això, hi podem llegir també la nova normativa de circulació dels patinets per la ciutat. De fet, és una normativa que ja estava vigent, però ara, des de l'Ajuntament d'Olot, s'està fent una campanya de conscienciació per a tots els usuaris. Xan Campostrio encetarà la nova programació musical del Jazz Olot, que ja és a tocar. Ho farà presentant el tercer àlbum de la banda, anomenat Realismo. És un cicle que cuidem molt, una perquè tenim un públic que més que adepte és exigent, és un públic que li agrada el jazz, però el jazz ben fet, per tant no podem fer broma en aquest sentit, i llavors hem de triar propostes ben escollides. El jazz continuarà tenint un paper important en la nova programació d'Olot Cultura. De fet, el primer concert del cicle Jazz Olot arribarà aquest dissabte amb l'actuació del trio gallec Xan Campos a les 8 del vespre a la Sala El Turín. S'hi podrà escoltar el tercer treball de la banda, anomenat Realismo. Si bé a les nostres terres no és conegut, ha fet gires arreu de tot el món, té bastants anys de carrera, a més com a grup, fa molts anys que funcionen junts, i sí que vam tenir una mostra al Mercat de Música Viva de Vic d'aquest any passat. Fa més de 15 anys que Xan Campos, actualment al piano, lidera el seu projecte més personal, acompanyat, això sí, d'Horario García al contrabaix i Iago Fernández a la bateria. La formació ha sigut reconeguda per aconseguir assentar les bases d'un estil propi més enllà d'aquest gènere musical. El cicle proseguirà al març amb el concert de Momi Maiga i al maig amb l'actuació del trio Marco Mezquida.
La situació d'absolut anticicló ens continuarà garantint un temps tranquil i fred. Les gelades no faltaran demà al matí com ho han estat fent els darrers dies. La tarda agradable, tant avui com demà. I el sol dominant seguirà suavitzant l'ambient. Lluís Mi Pérez els ampliarà tot seguit la previsió meteorològica a l'espai del temps. Abans, com sempre, fem una darrera ullada a les principals informacions de les darreres hores. Fa dos anys que el Glòria va impactar de ple en molts municipis de la comarca. Durant dies el temporal va destrossar camins, lleres dels rius i va trencar totes les estadístiques. Una situació meteorològica imprevisible que la comarca va afrontar com va poder. A dia d'avui, des del Sigma reconeixen que no estaran mai del tot preparats per una cosa així. Del 31 de gener al 5 de febrer, Olot celebrarà la Setmana de la Donació. El Banc de Sang i Teixits i els seus voluntaris han fet un esforç per obrir diversos centres de donació en diferents dies i hores, per posar-ho fàcil als garrotxins i les garrotxines. El cos i el moviment seguiran sent els protagonistes del sismògraf, que fa un gir en la seva 14a edició per convertir-se en un festival no només de moviment, sinó també de paisatge. Ja s'han confirmat els primers espectacles. Després de la gran victòria aconseguida contra el Sant Just, l'hoquei Olot vol seguir sumant a la Lliga. Els de Jordi Garcia visiten el Lleida al Picat, tercers a la classificació, amb 5 victòries, 3 empats i 2 derrotes. Això és tot de moment. Més informació a les edicions de les notícies vespre amb Natàlia Moreno, al portal web garrotxadigital.cat i també a les xarxes socials d'Olot Televisió. Els deixem amb el dia Comarques de Girona i tot seguit la tertúlia futbolística de la porteria, en Pitu Abril. Avui, abans de 9:45 del vespre, no es perdin l'actualitat de les pistes d'esquí, el programa Sota Zero. I a les 11 de la nit poden tornar a veure el programa Caminant per Catalunya, dedicat al Grau d'Olot. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Adéu-siau. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem... Hola, què tal? Bon dijous! Una altra vegada les gelades han estat destacables aquest matí i també han continuat després de molts dies de temperatures molt per sota dels 0 graus. Per exemple, imatge que ens testimonia aquest ambient tan fred és aquest llac del Firal, en el cas de Sant Feliu de Pallerols, imatge de Cremells que ens envia en Melcio Badosa. De moment, aquesta tarda de núvols n'hi haurà pocs, per tant, el temps seguirà sent tranquil. Aquest ambient més aviat transparent, sobretot a l'Alta Garrotxa, també a cotes elevades en general, i només hi haurà alguns núvols baixos poc destacables que s'aniran passejant pel sud de la comarca. No hi ha de ploure. Pel que fa al divendres, una altra situació molt tranquil·la. Al matí alguns núvols baixos, arrapats a la serralada transversal, amb una mica de boira fins i tot al costat del Puig de Cal, i seran núvols que es desfaran de seguida. Per tant, gran part de la comarca i gran part del dia tindran un cel ben destapat, amb una temperatura que demà tornarà a ser ben baixa a primeres hores del matí. L'encalmament farà que hi hagi gelades. Despertarem amb 4 graus sota zero a Olot, també a la vall de Bianya o la vall d'en Bas, 3 graus sota zero a Santa Pau o Sant Joan les Fonts, 2 graus sota zero a Montagut, per exemple. Pel que fa a les màximes, si fa no fa com les d'avui, per tant, encara hi haurà un ambient agradable, força bonança, màxima de 10 graus a Olot, per exemple, cap als 11 graus a les Planes d'Hostoles, 12 graus a Besalú, ambient confortable. A la resta de la demarcació, destacar el temps tranquil i força serè que tindrem, però ventós, sobretot cap a l'Alt Empordà. I hem de destacar que la temperatura tornarà a despertar sota zero a gran part de l'interior de la demarcació. I a l'Empordà, on hi bufarà el vent, la sensació de fred també serà ben evident. I l'abast de previsió que ens porta un cap de setmana plàcid durant les tardes, un ambient confortable, sobretot diumenge, i matins ben freds, una altra vegada amb rigoroses gelades. Hi haurà caramells per tot arreu, tot plegat amb un cap de setmana que es presenta força assolellat, si de cas, els matins, sobretot el de dissabte, amb alguna boirina. I aquest temps molt plàcid també que hem tingut les últimes hores a la Costa Brava, en aquest cas sense vent gairebé, a l'Escala, fotografia
d'en Manel Serra. De cara demà sí que hi haurà força més vent de tramuntana en aquesta zona empordanesa. A Manxa Bricolatge i Llarg t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem